Moltes gràcies, tinent d'alcalde. Toca a mi ara. President, fa una estona, quan encara no se'ns havia girat feina, estàvem repartint-nos les endreces que s'han de fer en actes com aquests, perquè són nombroses, hi ha molta gent per saludar, i m'estava comprometent jo a fer-ho, i així els altres ja no calia que ho fessin, que es fes una vegada en tot l'acte, però just aleshores han començat a sentir xiulets, etc., i hem hagut de fer altres coses, de manera que m'han quedat els deures per fer, i no sé si us sabré fer prou bé, perquè hi ha molta gent per saludar, i demano excuses si algú no sent prou saludat, de manera que molt honorable president de la Generalitat, honorable consellera, secretari d'Universitats i Recerca, vicepresident del Parlament, il·lustríssim tinent d'alcalde de l'Ajuntament, directores i directors generals, regidors, regidores, diputada, rectores i rectors magnífics, perdoneu que no us hagi posat el lloc que us correspon, però la confiança em permet ja anar reculant cap a anteriors rectores i rectors magnífics, presidentes i presidents de Consell Social, altres presidents, vicerrectors, vicerrectores, autoritats, companys de la universitat i d'altres universitats, secretari del Consell Interuniversitari, em sembla que us he esmentat més o menys a tots, si dic companys, en un acte, sí que he dit directors generals, t'he esmentat. En un acte com avui, encara que sigui una inauguració normal del curs a la Universitat Pompeu Fabra com qualsevol altra, i com la inauguració que per ton val per tot el sistema, no em sembla apropiat abusar dels nostres propis projectes Pompeu Fabra, i per això m'excuso una mica, tot i que parlaré de la nostra universitat com és natural, m'excuso una mica pels membres concretament de la comunitat, que segurament estan esperant de mi altres missatges que no aquests que conté el discurs que tinc previst i que miraré d'anar escurçant tant com puc. I tampoc voldria aprofitar per expressar amb desmesura les meves pròpies opinions sobre el sistema català, el funcionament i els objectius reals del Consell Interuniversitari de Catalunya, la temible timidesa del sistema espanyol, les regles falses que donem per vàlides en aquest panorama col·lectiu i, al capdavall, el paper desincentivador, que em sembla que no és una paraula gramatical, però que s'entén, el paper desincentivador que crec que té sovint tot això del sistema pel perfil concret de la nostra universitat. He tingut molta sort aquests 6 anys, voltat de persones admirables, a casa, a la Fabra, a les altres universitats i al govern de la Generalitat. Els col·legues, els tècnics i una bona colla dels estudiants que he conegut i amb qui hem treballat directament han resultat ser persones ben dotades i amb ànims intel·ligents i cooperatius. Necessito fer aquesta captatio benevolentiae sincera per poder expressar algunes crítiques a això que anomenem sistema i que avui inaugurem per un altre curs. Inaugura el president, que seguirà en l'ús de la paraula. Molt ben entès que jo crec que l'important, el decisiu, són les persones. No sóc gaire original en aquest punt, però que la professió del poder té les seves regles i els seus capricis que depassen de llarg la voluntat de les millors persones i fins i tot el seu enteniment, i ens n'hem de protegir comprenent-les, mostrant-les i eventualment intentant heroicament canviar-les, una mica com insinuava al final la seva lliçó fa un moment la Núria Oliver. La fortuna sempre supera la virtut, però no per desistir-ne de la virtut, no per renunciar-hi. Fa pensar això en aquest lema de la filosofia, del realisme, de la filosofia política clàssica de Maquiavel a l'Il·lustració, que Spinoza reflecteix molt bé en aquesta cita: non ridere, non lugere, neque detestari, sed intelligere. Ni riure, ni plorar, ni detestar, sinó
mirar d'entendre. M'agradaria matisar aquest quasi exabrupte inicial i col·locar-lo en el context de quatre observacions acceptables, compartides o no, però intel·ligibles pel conjunt de les 12 universitats i fins i tot pels centres i entitats de recerca. En tinc dues en el terreny dels tòpics i dues més una mica insòlites. Espero poder explicar-les totes quatre en un lapse de temps molt, molt breu. La primera és sobre la qualitat. La qualitat en universitats i recerca és tan prioritària com qualsevol servei general a la societat. Però permeteu-me dir-ho així, no estic gens segur que no hi hagi alguna hipocresia quan ens mostrem tots completament convençuts d'aquest principi. Em sembla que les decisions, tant les del govern com les internes de les universitats, no acaben d'assumir plenament que no hi ha futur universitari sense una aposta forta en tots els registres per la qualitat. No vull parlar del passat, que no conec prou en primera persona. Els meus fins ara 6 anys al rectorat de la Universitat Pompeu Fabra han estat tremendament estressants en aquest sentit per la nostra organització. Permeteu-me que faci una al·lusió concreta a la vida interna de la Universitat Pompeu Fabra. Tot i que ja venia aquesta universitat amb cert estil i fama, hem posat les coses en les millors condicions per imaginar que érem una universitat de recerca de primer ordre. I em veig una mica impedit, veig que els incentius morals són importants, però us he de dir, he de confessar que no he disposat de cap argument material prou clar que justifiqui aquest esforç. En la part grossa, haver sotmès la institució a una reorganització dràstica o a un exercici ja consolidat d'avaluació de la recerca, o haver mantingut criteris molt estrictes i frugals a la contractació del professorat permanent, no ha acabat de tenir cap efecte estable i tangible, fora de la comprensió i l'aplaudiment dels responsables del govern i la promesa signada, al meu parer intel·ligent, en època de conflictes i potser en tota època, d'un contracte programa entre el govern i lliurement cada una de les universitats, que espero que sigui vigent almenys per la part que ens toca. I al final potser ens hem quedat sols. Aquest esforç de buscar el bon cantó de la crisi i posar-se del tot en forma per a una presència internacional des de la mida d'universitat petita, fins i tot podria acabar perjudicant la universitat. No només per la pesantor de les digestions internes més o menys difícils i feliçment superades, és clar que amb això ja hi comptava, i una universitat petita com la Universitat Pompeu Fabra no deixa de ser un mamut com a organització. Les universitats petites són coses molt grans, desmesuradament grans, amb una quantitat de moviments que difícilment es pot pretendre controlar des del govern d'aquestes universitats, de qualsevol universitat. Deia que aquest esforç de buscar el bon cantó de la crisi podria acabar perjudicant-nos. No deia per aquesta digestió interna, sinó pels indicadors que amb raons intel·ligents i molt respectables, ben pensades per al conjunt, però al meu parer sense una observació ni una valoració factual suficients per ara, ens està preparant la Secretaria d'Universitats i Recerca. I seria més que trista la ironia, seria irrisòria. Heràclit deia que més que plorar pel món, no, era Heràclit el que plorava, segons el tòpic. Heràclit plorava i Demòcrit, segons aquesta tradició doxogràfica, reia perquè deia que el riure era encara més crític i més cruel. Ja he esmentat la meva admiració personal pels seus quadres, pels quadres del govern abans i la gran confiança que tinc en el seu èxit i en la seva comprensió del destí de la universitat. Evidentment, la Universitat Pompeu Fabra, durant aquests anys a què ara feia referència, en el qual hi ha hagut diversos governs, no podia, malgrat tot, mantenir-se inert, perquè el seu sentit és bellugar-se i intentar-ho, ho acaba de dir la presidenta del Consell Social.
Segon, les regles innecessàries. Jo crec que en un marc, crec profundament, en un marc normatiu molt senzill. Vull dir que hi somio. Quan em vaig implicar en aquesta feina, el veia possible. Potser perquè estava convençut de l'acceptació universal d'un règim acadèmic presidit per aquestes imatges com la navalla d'Ockham, que ens demana que no inventem entitats supèrflues i prova d'afaitar-les, o governat per l'ocasionalisme postcartesià, que és plenament cartesià, que explica fins a quin punt és impensable el moviment de la realitat sense una idea de la parsimònia i de les vies més simples. Aquest marc, diguem ara, tot i que sigui tan discutible, que són les lleis que tenim escrites, que són moltes, és exuberant el nostre context normatiu. Però diguem que aquest és el marc. Però és que l'embolic de lleis que tenim encara el compliquem més inventant-nos altres regles que són del tot innecessàries, que no aporten sinó una terrible càrrega afegida a la marxa d'una universitat que lluita per ser diligent. Per què, per exemple, hauríem de ser tots iguals en usos i costums si tots són perfectament legítims, els que tenim, vull dir? Els processos d'optimització es poden replicar per tot arreu? On és l'eternament citada autonomia universitària? Que no són prou serioses les universitats per garantir el servei general i el servei públic i intentar donar-ne comptes? Aquest vici de la producció de regles innecessàries es ramifica sense límits. És el nostre infinit en acte i el nostre infinit potencial, el categoremàtic i el sincategoremàtic. Ara miro els matemàtics presents a veure si em censuren, començant pel rector de la Universitat de Barcelona. Em fa por que la consciència d'aquest vici de producció normativa per a la igualació de tot i l'obtenció de realitat sigui molt pobra. Els representants de les universitats que han obtingut la nominació d'universitats europees en el projecte pilot de la Unió Europea hem estat convidats pel cap baix, corregiu-me si m'equivoco, col·legues, rectores i rectors, hem estat convidats pel cap baix dues vegades a Madrid, al Ministeri, i encara no sabem per quin motiu. I hem anat, com que ja sabem que res de finançament, això ha quedat ben clar, ens temem el pitjor. Em temo alguna mena de sistemàtica, alguna mena de modus operandi de coordinació i d'agències. Sens dubte, alguna superproducció en el sentit literal del terme. Repeteixo, entenc la necessitat de governar dels governants, persones aptes, valuoses, bons amics, que esdevenen veritables pensadors de l'afegit en aquest context que ens presideix. Aquesta crítica podria començar per aplicar-me-la a mi mateix, és clar. Però tan fàcil seria, aquí en aquest punt sí, no fer res i autoritzar les universitats europees a ser precisament pel que signifiquen el seu propi índex en el modus operandi. Tres. És una disquisició, comencen les anòmales, és una disquisició sobre el catecisme catòlic. Fa referència a la competència entre institucions i parla dels pecats capitals, que són, els joves això no ho sabeu, però els que ja tenim una edat i vam anar als pares jesuïtes, vam treballar molt a fons el catecisme. Era probablement el que sabíem millor en aquella època. Els set pecats capitals són la luxúria, la gola, l'avarícia, la peresa, l'ira, l'enveja, supèrbia. Jo em refereixo als pecats, molt menys a les virtuts corresponents, la castedat, la temprança, la caritat, la diligència, la paciència, la benevolència, l'humilitat. Fora dels dos primers pecats, la luxúria i la gola, sobre els quals no em pronunciaré avui, els altres tenen ple sentit en la nostra quotidianitat. Crec que les universitats no només intenten competir sanament, com se sol dir, sinó que s'atreveixen sovint a no estimar-se. Es miren els comptes,
es lamenten sense saber ben bé de què les unes de les altres. S'enfaden, s'envegen, s'estarrufen mirant-se de reull. Volia aprofitar aquest dia i aquest moment per convidar les persones en el motlle de les institucions, que aquí n'hi ha unes quantes, a apreciar les persones de les altres i a no fer guerres de banderes on no n'hi ha de banderes. Crec que les rectores i els rectors ens ho tenim promès i espero que ho complim. Atenció, el sistema de tots igual sembla que ajudi això, però jo no n'estic gens convençut. I quatre, finalment, una observació sobre la cultura i el seu paper a la Universitat de les Ciències. Permeteu-me que sigui molt elemental en un tema que m'afecta intensament. Definiré les ciències com el progrés del saber en un temps que els humans som capaços de dominar. Dedicant més recursos a la ciència, la producció científica i tecnològica augmenta respecte al temps. En ciència stricto sensu, el temps esdevé un element modificable respecte al progrés del coneixement. La cultura, en canvi, a l'altre cantó, representa el saber en mans d'un temps que no es deixa retorçar. Un temps inaccelerable, una altra paraula que segurament no deu existir, però s'entén. Un temps inaccelerable que ens domina la vida i ens la fa més o menys grata, més o menys lliure, per dir-ho a l'antiga, més o menys sàvia. Allò que devem a la família, al país, als que ens han deixat o als que no tenim entre nosaltres i als que ens acompanyen, als que ens han ensenyat a parlar, a llegir, a comptar, a tots els que han escrit llibres, dirigit pel·lícules, pintat quadres, compost cançons, concebut teories científiques. Tot això no s'accelera gaire, per molt que vulguem posar-hi afanys. No som capaços d'accelerar la vida, excepte en una direcció, malauradament, que és la direcció de la mort. Però és el paquet essencial de la vida i és des del fons de la història europea una de les dues missions de la universitat tenir-ne cura i protegir la societat d'una cosa terrible, segurament del pitjor dels mals, que és la incultura. Aquesta paraula sí que existeix. Em diuen sovint, la ciència també és cultura, oi tant que n'és de cultura, però ja he explicat el concepte concret que fa la diferència ara en aquest moment, no vull insistir-hi més perquè he d'anar acabant. Aquesta diferència té conseqüències determinades en la idea d'universitat que tenim i que fem servir. No desentranyar-la, barrejar els paràmetres que mesuren l'evolució científica i l'evolució cultural comporta també grans errors de direcció. L'aposta UPF per la ciència no deixa cap dubte. Amb l'ajuda dels meus companys, jo personalment he proposat durant els últims mesos una aposta també per la cultura. Al meu parer, aquesta aposta conté, per exemple, una interpretació més neta, més clara, del famós debat recerca-docència, que no ens porta idees clares i distintes, perquè tots entenem que si no hi ha recerca és molt difícil que la universitat ensenyi res. No calen més comentaris i el debat, per adquirir sentit, s'ha de col·locar en un altre pla. L'aposta també conté una obertura a l'espai dels compromisos polítics d'una institució. Per exemple, el que fa referència al benestar planetari, que per mi pertany a la cultura i en el qual esperem, evidentment, la col·laboració dels científics. I la ciència que intervingui serà ciència i, sens dubte, serà cultura, com em demana. Benestar planetari, que és la bandera sense oposicions que intenta definir una posició singular d'aquesta universitat al món, singular i compartida, i li agraeixo molt a la Núria Oliver que ho hagi mencionat en la seva lliçó esplèndida, com ja s'ha dit anteriorment. Em pregunto si aquesta diferència de fons entre la ciència i la cultura, amalgamades ara equivocadament a la universitat, no hauria de ser considerada per orientar el futur
del nostre país, el futur de Catalunya. Em refereixo a si el caràcter irreductible del temps de la cultura no hauria de ser seriosament considerat en la política europea al costat de l'ordre dels estats i dels recursos econòmics, com una mena de lliçó exemplar al món. Catalunya podria ser un gran país en ciència i cultura. Ho tenim a l'abast. He sentit dir que ja hi posem massa recursos. Doncs no, n'hi posem massa pocs. I no obrim prou les portes i finestres a l'espai de llibertat i d'expressivitat que tenim al davant. I pensem que tot això no són necessitats peremptòries, que són activitats poc productives, que no pertanyen a la vida concreta. El pensament espontani català, sovint exemplar, pot arribar a ser molt dolent en aquesta matèria, pèssim. Ara que ja acabo, potser més val deixar tranquil el pensament espontani espanyol. I si tingués una mica més de temps, m'havia preparat alguna consideració sobre Eugeni Xammà, que té unes quantes coses a dir sobre la matèria, com sap molt bé el president de la Generalitat. Catalunya podia ser un gran país en ciència i cultura. Ho torno a dir com si ho tinguéssim a tocar, perquè ho crec de veritat. I crec que només a partir d'aquesta decisió podria ser ric i respondre, per exemple, això que demana la gent. Deixeu-me fer aquí un petit incís. Queixes i protestes inintel·ligibles no ens ajuden gaire en aquests dies a les universitats, perquè en tenim de molt clares i d'interès molt general i no voldríem que quedessin emmascarades. Crec que tinc el suport dels membres d'aquesta universitat per fer la nostra mínima aportació i espero comptar amb la força de totes les altres i amb la dels representants democràtics per millorar-la. Avui tenim la sort de tenir aquí mateix al davant dues proves d'aquest respecte al temps que tendim a oblidar. Em refereixo ara una altra vegada a la cultura. La lliçó de la Núria Oliver sobre intel·ligència artificial al servei de la societat i la pintura de Letizia Feducci, que s'incorporen, aquí pot dir que en plural perquè la lliçó també s'incorpora com si fos una obra d'art, el conjunt d'obres d'art que ens ajuden a mostrar a tothom, a totes les persones del món, d'una altra manera, sense matrícules, exàmens, títols, grups de recerca, projectes, etc., el rerefons de la universitat. Els agraeixo de tot cor aquesta contribució i el fet de ser Ramalera, que he esmentat abans, pel vídeo magnífic que ens ha... Jo no sé si hauria pogut estar còmode en aquesta sessió sense aquelles primeres imatges després d'una mica de nervis que hi ha hagut per poder començar la sessió. Us agraeixo a tots la vostra presència i la vostra atenció i animo alhora a tots els companys de feina, de dintre i de fora, a intentar ser feliços un curs més amb aquest treball preciós que tenim entre mans. Moltes gràcies.